I ara té la paraula per part de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, el senyor Riera. Gràcies, presidenta. Bé, en primer lloc, agrair i reconèixer la presència de les persones que avui ens acompanyen aquí en aquesta comissió. També felicitar i agrair les intervencions que m'han precedit i dir que per part nostra, en primer lloc, i a propòsit d'aquesta proposta de resolució, volem fer un reconeixement, un agraïment i una total legitimació de la campanya BDS i de les persones, entitats, col·lectius i moviments que hi participen, una campanya d'abast global, d'abast mundial, també nacional, també local, absolutament justa i necessària davant d'un estat d'Israel que, sens dubte, actualment és un estat que practica polítiques racistes, polítiques colonialistes, que és un dels estats més militaritzats del món i que, això és obvi i notori, no respecta els drets humans, els drets civils i els drets polítics de la comunitat palestina, del poble palestí. Les accions, les activitats que aquesta proposta de resolució pretén rebutjar i pretén criminalitzar no són atacs ni a persones ni són atacs a un equip esportiu. És un legítim boicot, és una legítima protesta i oposició a una de les estratègies, a un dels instruments de la diplomàcia de l'Estat d'Israel, una de les estratègies internacionals de l'Estat d'Israel per tal d'intentar blanquejar les seves polítiques reals. Per tant, ens sembla que són activitats absolutament legítimes dintre del que és el dret a la protesta, el dret a l'oposició i dintre del que és una estratègia absolutament central dintre del que és la tradició de la no violència, que és la no col·laboració. És una de les estratègies bàsiques d'aquesta tradició de protesta política, de reivindicació política. També volem remarcar, com ja han fet intervencions anteriors, que ens sembla no només retòric sinó demagògic, confondre aquestes activitats amb l'antisemitisme o amb la xenofòbia. En absolut són aquests plantejaments que nosaltres rebutgem absolutament, és a dir, sí, nosaltres rebutgem la xenofòbia, el racisme i l'antisemitisme i de la mateixa manera que expressem la nostra més absoluta repulsa i rebuig a la Shoah, també ho fem a la Nakba i també ho fem a l'apartheid que se n'ha derivat. Es tracta, insisteixo, de legítimes activitats de boicot i de no col·laboració amb absoluta legitimitat política. I per últim, nosaltres volem afirmar també a propòsit del debat d'aquesta proposta de resolució que considerem no només insostenible políticament, sinó insostenible moralment pretendre defensar avui les polítiques de l'Estat d'Israel. I si no, com han dit els companys que m'han precedit, o la companya que m'ha precedit, només cal veure esdeveniments recents a Gaza com un exemple del que és una vulneració sistemàtica de drets humans, de drets civils, de drets polítics a gran escala. És insostenible políticament, però és insostenible moralment i ètica. I també em sembla que és un debat, i amb això acabaré, presidenta, un debat molt important, que tinguem, que aprofundim i que desenvolupem a les esquerres en general, també en l'àmbit de l'independentisme i del moviment que defensa l'autodeterminació a casa nostra. No podem defensar drets humans, drets civils i drets polítics sense fer-ho a tot arreu i, per tant, no els podem defensar aquí i pretendre legitimar l'Estat d'Israel que els vulnera absolutament. Recordem l'Estat d'Israel com un dels estats del món, segurament el que més resolucions de Nacions Unides ha incomplert i incompleix sistemàticament. I per últim, no podem defensar un dret fonamental com és el dret a l'autodeterminació a casa nostra i a tots els pobles i no defensar-lo a favor del poble palestí i, per tant, assumint la necessària denúncia i confrontació que això suposa amb l'Estat d'Israel. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Riera.